I arribem a un dels moments que més ens agrada de cada any del Festival Vilassar de Noir, que és l'entrega de premis del concurs de relats curts que fem amb els nois i noies de l'Institut de Vilassar. Estem molt contents perquè és la 5a edició i veiem que cada any hi ha una miqueta més de participació i sobretot que el nivell dels relats que ens envien els nois i noies cada cop són millors i això doncs, és un motiu per estar contents, sobretot perquè estem veient que hi ha molts nois i noies interessats en la literatura, que volen escriure i sobretot que volen llegir, i això és important. Anem a fer ara l'entrega de premis. Com dèiem, estem molt contents perquè s'ha presentat un grapat de relats i amb molt bon nivell. Tenim 3 accèssits i després els primer, segon i tercer premi. El primer accèssit és per Abril Mejías, per el relat 1940. Puja, Abril. Mira, passa per aquí. El segon accèssit és per Naya Cotiller, pel relat Com vaig descobrir que volia ser detectiu. I el tercer accèssit és per Inés Bauhaut, per El meu profe és un assassí. I ara anem a dir els tres guanyadors d'aquest any. El tercer classificat, o el tercer premi, és Pol Valls, pel relat Vilassar de Mar 1920. El segon premi és per Marta Duran, per L'habitació secreta. Aquí tens, enhorabona. I la guanyadora és Lisa Aroca, pel relat Ensurt. Enhorabona als 6, estem encantats amb la vostra participació i ha estat 6 grans relats, ha estat molt difícil de saber qui era el guanyador, però encantats.